El president de la Generalitat, Quim Torra, ha ordenat als Mossos d'Esquadra severitat amb els ciutadans que incompleixin les mesures de seguretat davant la pandèmia que estem vivint, la Covid-19. Així ho ha fet en un missatge a les xarxes socials després que s'anunciés per part de Mossos d'Esquadra diverses denúncies massives a Barcelona, concretament al barri de Sants, amb 160 persones denunciades per una festa il·legal. Així mateix, Mossos d'Esquadra també han denunciat a 95 persones a Viladecans per celebrar una festa també il·legal i incomplir les mesures de seguretat sanitàries. Recordem que dissabte va entrar en vigor la prohibició de reunions de més de 10 persones tant en l'àmbit públic com al el privat. Per part de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, aquest ha fet públic que des de l'entrada en vigor de l'obligatorietat de l'ús de la mascareta ha interposat 250 denúncies a ciutadans que no la duien, així com a 8 dependents de comerços que tampoc la duien a l'hora d'atendre els clients. Policia local també ha intensificat els controls de consum d'alcohol al carrer i ha interposat 45 denúncies a persones que consumien alcohol a la via pública. Les denúncies també han arribat a quatre responsables de locals que no complien amb l'horari establert de tancament, concretament a 4, i el mateix número de persones, 4, són els que han estat denunciats per fumar a la via pública. Ara mateix Sant Andreu està en una taxa de reproducció de l'epidèmia ponderada setmanalment en 0,93, quan l'epidèmia creix si és superior a 1 dades actualitzades a 27 d'agost. Però encara el risc de rebrot continua sent alt, situant-se en 144,58 punts. En els darrers 7 dies s'han registrat a Sant Andreu 24 positius i 44 en els darrers 14 dies. Tanmateix, també el consistori ha fet públic que per a vestir de menjar famílies confinades a casa seva ha posat en marxa un servei d'entrega de menjar a domicili. La tasca dels agents cívics que s'ha posat en marxa des de fa uns dies ha arribat ja a un milió de persones informades de les mesures de seguretat sanitària sedients per controlar aquesta epidèmia, distància social, higiene de mans i mascareta.